Les neurociències exploren també aspectes fisiològics del sistema nerviós. El sistema nerviós està format per centres nerviosos, com l'encèfal o la medul·la espinal, i els nervis. El cervell forma part de l'encèfal i és una estructura molt important en la cognició i en la percepció de l'entorn. És per això que està ben protegida. Està protegida del crani. Però anem a veure si només té el crani com a gran protector. Farem una simulació. Ens imaginarem que el nostre cervell és un ou. Un ou que està protegit per una estructura rígida. Per exemple, aquest tipus de recipient. Què passa si el sacsegem? Ui, hem perdut el cervell. Això ens fa pensar que no només el crani protegeix el nostre cervell, perquè cada vegada que sacsegem el cap no se'ns trenca el cervell. Què més podria protegir el nostre cervell? Doncs, mireu, en la nostra simulació tenim el cervell, que és l'ou, el crani, que és el recipient rígid, però també li posarem aigua. L'aigua simularà el líquid cefalorraquidi. Si tornem a sacsejar el crani, observem que el nostre cervell està intacte, ha funcionat. Així tot, hem d'anar amb cura, perquè el nostre cervell continua sent un òrgan molt i molt delicat. Els nostres sentits, la vista, l'olfacte, el gust, el tacte, l'oïda, ens ajuden a entendre el món, a percebre què hi ha més enllà de nosaltres. Però alguns d'ells estan connectats i a vegades poden jugar-nos males passades. Existeixen molts experiments per jugar amb la vostra percepció. Avui us proposem un. Tenim 2 iogurts blancs. Si ens tapem el nas i els tastem, ens és molt difícil saber de quin gust són. Podem notar textures, però el gust sense l'olfacte ens costa de percebre. D'altra banda, també podem jugar amb el sentit del gust i de la vista. Si canviem el color del iogurt, afegint unes gotetes de colorant alimentari, el nou color ens donarà una nova sensació. A la vista, podríem pensar que és un iogurt de maduixa. Si el tastem, la vista i el gust ens donaran informacions diferents. Per tant, tindrem dubtes sobre quin gust és el iogurt. Poques vegades trobareu aliments de color blau. Els colors també estan associats a si tenim la percepció de que l'aliment és bo o dolent. El blau ens pot fer pensar que l'aliment està passat. Per tant, si ens trobem un iogurt de color blau, amb aquest nou color em serà molt difícil saber quin és el gust d'aquest iogurt. Per això moltes marques posen una mica de colorant als seus iogurts amb gustos. Us animem a provar-ho amb tota la família. Agafeu iogurts de molts gustos diferents. Tinteu-los de colors surrealistes. Tapeu-los bé el nas, perquè també ajuda. I fer-los tastar i endevinar quin és el gust de cada iogurt. A veure qui l'encerta.